Una nit per a recórrer la ciutat darrere dels sons tradicionals valencians. Cada any, des de fa 5, l'Ateneu Cultural Casino de Torrent impulsa la nit de cant d'estil i albaes, una tradició amb la que es recupera la nostra música i que serveix també per a reconèixer el treball de persones que han destacat pel seu compromís amb la cultura, el medi ambient o la llengua. Una banda, disfrutar del cant d'estil i de les albades i dels instruments que tot això comporta, i d'altra banda fer homenatge a persones i associacions que d'una manera o altra, al nostre entendre, a l'entendre de l'Ateneu Cultural Casino Torrent, se destaquen perquè fan coses que valen la pena i que segurament no fa cap altre. Enguany este reconeixement el podran disfrutar la periodista Amàlia Garrigós, l'arqueòloga Lourdes Roca i el centre excursionista de Torrent. Una nit molt especial per als que reben l'homenatge, però també per a estos xics. Estem a Picanya per a conèixer Folsona, un grup format per joves estudiants de música. Estan dirigits per Vicent Pastor, del grup Tres Fan Ball, i este divendres faran justament a Torrent, durant la nit d'Albaes, la seva primera actuació davant del públic. Han assajat molt, però no poden evitar estar nerviosos. Fem cançons típiques de folk, que toquem l'1, l'1-2 i l'1-12, i són cançons típiques. Molts de nosaltres estudiem a conservatoris dels nostres pobles, però jo crec que per a nosaltres és una oportunitat per a conèixer tot el que és la nostra cultura musical. Un poc nerviós sí que estic perquè no he fet moltes actuacions en públic, però sí, estic segur de que vaig ir bé i de que ens ho anem a passar bé. Sempre hi ha que tindre i que valorar això, els xiquets. Els xiquets, el que ells donen, el que ells acompanyen, la voluntat que fiquen, el cor que fiquen, és molt important. L'experiència Folsona naix de la preocupació de fer arribar als més joves la inquietud per la música tradicional. A part d'un grup de gent, tenim aquesta inquietud de replegar, de transmetre un poc el que fem des de diversos grups. Som gent que estem en la música tradicional, no sols d'ací de l'Horta, sinó del Comtat. També hi ha gent de la Safor i pensarem en que d'alguna forma estaria bé el poder, a mode d'unes colònies, un campament, crear una orquestra folk, no? I pensarem en que n'hi ha ensenyament com és el clàssic a través dels conservatoris o les bandes que fan o de tabals i dolçaines, escoles que hi ha, però estaria bé aconseguir una orquestra que aglutinarà tots els instruments i ensenyar-los no sols tocs, ritmes, sinó cançons a xiquets. I llançarem aquest projecte fa 4 anys pensant en xiquets des de 8 fins a 14 anys. El divendres veurem el resultat i podrem disfrutar també amb la veu dels cantaors i el tabal i la dolçaina. Una magnífica oportunitat per a aquells que encara no coneguen esta tradició. De moment ens quedem amb esta dedicatòria que ens fa Folsona i que no podem més que agrair.
música de sintonia i tot, eh?